ha sigut una experiència per mi fantàstica. M'ha encantat el sistema, he pogut treballar molt còmode, realment penso que el sistema de PACS és fantàstic perquè et permet treballar, entrar en les matèries que t'agrada, no patir les angoixes d'exàmens. Jo personalment tinc una edat que pensar posar-me exàmens, memoritzar, no crec que ho hagués fet si no fos amb aquest sistema tan flexible. Sobretot hàbit de treball. Jo he de reconèixer que era una persona molt mandrosa, molt, molt desorganitzada, i l'obligació, a més, com que ens va agafar en la llicenciatura i el passar el grau entremig, s'havia de prendre una decisió i al decidir llicenciar-me vaig haver d'afanyar-me una mica més del que jo hauria volgut. Llavors això hi va implicar posar un ritme de treball que poder d'entrada no pensava posar. I per tant treballar cada dia, preparar packs, no en l'últim moment sinó anar fent, poder tenies 5 packs en el meu cas per presentar el mateix dia o en 2 dies, per tant això és impossible, i més amb humanitats són packs llargues de redactar, o sigui que hàbit de treball, m'han ensenyat a treballar a la UOC. Fantàstics, han sigut fantàstics i sense ells impossible. A casa m'han ajudat moltíssim, començant per les nenes, que quasi han fet packs. No les han fet elles, però bé. I han ajudat molt, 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 sense l'entorn, no, pels ànims i de vegades per l'absència, perquè tenir la casa per un sol quan tens segons quina feina a fer és d'agrair.